Vine el Juan Ramón. Ahora el Sui Salmón. Entra a la nostra web si ens vols conèixer. T'hi esperem! Xavier Fonollosa, alcalde de Martorell, li dona la solució a la ministra Reyes Maroto del que significa a prop de Martorell. Ha manifestat la pròpia ministra, a prop és tota Espanya. I és clar, nosaltres el que diem és, clar, tota Espanya, i avui que jo he estat parlant amb ella ens deia que tenia diferents ubicacions. Nosaltres, l'alcalde de Sant Esteve, l'alcalde de Vera i jo mateix fent un front comú, doncs hem dit, escolti, què necessita aquesta gran fàbrica de bateries? Necessita tres coses. Necessita una potència elèctrica determinada i que aquesta potència pugui ser renovable, és a dir, 50 kWh. Després necessita aigua i després necessita el terreny, és a dir, 750.000 metres quadrats mínim. Resulta que Abrera té 1.200.000 metres quadrats. Així mateix, Fonollosa ha donat el tret de sortida a la presentació del projecte. És un projecte viable i que el Ministeri o el Consorci, perquè no només serà el Ministeri, acabi triant una ubicació que sigui la més competitiva i la més viable des d'un punt de vista logístic i econòmic. I jo crec que nosaltres estem en una posició immillorable, i quan dic nosaltres em refereixo a Abrera, en aquest cas, és a dir, al Baix Llobregat Nord, per poder optar amb certes garanties a tenir aquí, repeteixo, 3 quilòmetres d'on som ara, doncs aquesta gran fàbrica de bateries que per nosaltres seria importantíssim. Una planta que donaria un nou impuls a la comarca, paral·lel a la inversió de 5.000 milions d'euros per part de SEAT.